L'any 39, integrant un exèrcit en derrota, vaig passar la frontera per ser internat en un camp de concentració francès. En poques hores, més de 15.000 soldats vam quedar reclosos entre filferrades només a la zona de Prats de Molló. A la falda dels Pirineus i en ple hivern, amb la moral i el cos malalts, érem una desgraciada gent. La major part d'aquells milers i milers de soldats patíem disenteria o altres afeccions intestinals, i el camp va quedar cobert d'excrements en un espai de temps increïblement curt. Com que no hi havia encara la pobra organització que hi hagué després en llocs semblants, les barraques i uns serveis miserables, dormíem i vivíem al ras enmig de la brutícia, i alguns, massa, van morir també al ras sobre una neu i una terra inundades. La merda era alguna cosa més que una interjecció proferida per un personatge de novel·la o per un recurs d'estil vigorós per qualificar una situació. El record que he conservat de tot això ha fet que per sempre més consideri que hi ha recursos literaris que queden curts i se m'apareixen com la imatge oposada de la força. Aquest fragment que escriu Pere Calders, que jo crec que és, ens hem quedat tant, de molta força, tots amb una gran potència, bueno, parlant de l'experiència viscuda per tants i tants catalans que van creuar la frontera com a far d'un exèrcit vençut després de la guerra i que a partir d'aquí inventen solucions possibles de vida, deixen enrere la família, deixen enrere casa seva i assagen nous camins. En el cas de Pere Calders, aquests camins el van portar fins a Mèxic, on hi va viure 23 anys, l'experiència de l'exili, i després encara l'experiència del retorn. Entremig de tot aquest desgavell vital, l'escriptura. L'escriptura, la teràpia, i a més una, com una via d'escap també en aquesta escriptura, no? Per part de Pere Calders. És a dir, si has llegit això i ara ens haguessis dit de qui és això, o a qui pertanyen aquestes vivències, no sé quants hauríem dit Pere Calders, perquè la imatge que tenim de Pere Calders és una altra. Perquè normalment s'associa Pere Calders en els seus contes, a aquest intentar traspassar la frontera del real, aquest buscar situacions d'absurd. A vegades una mica surrealistes. Exacte, molt, molt iròniques, que a vegades porten al riure. Els nens, per exemple, connecten molt bé amb Pere Calders. Jo recordo la meva experiència infantil de llegir demà a les 3 de la matinada i és una de les coses que es recorden d'una manera molt plaent. Cròniques de la veritat. Cròniques de la vida oculta, aquells contes. Exacte, tots els contes, Invasió subtil, n'hi ha tantíssims, no? I fixem-nos que això permet un registre molt gran de públic, però que aleshores, quan es pregunta per l'estil de Calders, no? Com és que sempre està doncs, en aquesta, fent equilibris, traspassant, utilitzant la ironia, òbviament. Però clar, és que ell ho acaba de descriure aquí. És que després del que nosaltres vam viure, i ell en primera persona, com es pot un recuperar d'això? Evidentment, la seva manera de sobreviure és una escriptura que justament es manté sempre en el realisme, perquè no és irreal. En aquest sentit, el que dona és una gran versemblança a situacions inaudites totalment. Però Pere Calders és algú que va viure, com molts dels escriptors de l'any 1912, la ferida de la guerra i el hiatus del retorn o l'exili. I aquesta experiència indubtablement marca tots els seus contes, que són els que volíem portar avui aquí a... Doncs moltes gràcies, Laura. Hem volgut fer aquest també homenatge a Pere Calders en el centenari del seu naixement. I si tirem anys enrere,